La simbiosi de neurocirurgia i cirurgia toràcica data en aquest hospital, Joan Vitis de Tarragona, de 2 anys cap endarrere. Un moment en el que l'hospital havia adquirit una sèrie de tecnologies i hi havia un interès especial de cada servei de millorar la cartera de serveis per oferir tècniques menys agressives i màximament efectives. Quan vam veure la col·laboració que havia entre serveis i la perfecta coordinació que hi havia, vam començar a augmentar de mica en mica la complexitat. Hem arribat a fer coses molt maques, com tumors d'alta complexitat, compressions medul·lars i oncològiques, vam fer també infeccions del disc i de la vèrtebra, i finalment hem arribat a fer casos com el d'avui, que és una correcció de balanç sagital dorsal por una vértebra aixafada. Una toracoscopia es un método a través del cual accedemos a la cavidad del tórax, es decir, entramos a la cavidad pleural para resolver algún problema, pero sin tener que hacer una gran abertura. Entre una costillita y la otra hacemos un pequeño orificio, uno o más orificios a través de los cuales introducimos una cámara, y eso nos permite 3 cosas: tener una mejor visión, tener una mejor precisión gracias a esa imagen, que la recuperación sea muy rápida. Desde el punto de vista anestésico implica una mayor complejidad, ya que necesitamos realizar una ventilación unipulmonar. Representa numerosas ventajas respecto a la cirugía de tórax abierto o cirugía de abordaje posterior instrumentada, ya que al ser unas incisiones más pequeñas y implica una menor destrucción de tejido sano, produce menos dolor postoperatorio. En aquest cas, la fractura transforma la vèrtebra en una mena de falca o cunya, i aquesta deformitat genera un augment de la curvatura fisiològica de la columna dorsal, coneguda com a cifosis. Aquest increment de la cifosis dorsal comporta una situació molt perillosa per al medulla espinal, que es veu estirada, allargada i es torna extremadament vulnerable a qualsevol mínima protrusió que pugui aparèixer en algun disc intervertebral i que la pugui lesionar. En el dibuix que hem preparat per vosaltres podeu observar a la dreta una columna patològica amb un excés de curvatura amb una medul·la espinal molt allargada, i a l'esquerra una columna normal amb el sac dural i la medul·la amb el gruix fisiològic. Fixeu-vos que el punt de conflicte és només una vèrtebra fracturada que provoca el dany medul·lar i biomecànic. Per tant, la cirurgia va encaminada a ressecar la vèrtebra per restaurar l'anatomia normal. Inicialment, el cirurgià de columna realitzava un abordatge per via posterior oberta, que implicava un intent de descompressió del canal habitualment ineficaç, i la col·locació de cargols en diverses vèrtebres per sobre i per sota de la lesió. Amb la col·laboració dels cirurgians toràcics, podem aprofitar l'anatomia anterolateral de la caixa del tòrax per dur a terme la següent maniobra. Gràcies a la intubació selectiva portada a terme pel servei d'anestèsia, som capaços de col·lapsar un pulmó i realitzar la cirurgia ventilant només a l'altre. D'aquesta manera, accedint mitjançant ports de treballs coneguts com tròquers, podem remodelar part del cap de la costella, ressecar parcialment la vèrtebra per obrir una finestra quirúrgica, ressecar part de l'anell fibrós, extraure la totalitat del nucli pulpós herniat i el complex disc osteofitari, amb l'objectiu de dur a terme una descompressió òptima del canal raquidi, deixant la medul·la espinal lliure i sense risc de compressió. Posteriorment, col·loquem una placa amb cargols que evita el col·lapse biomecànic de la zona. Un cop finalitzada la cirurgia, es torna a inflar el pulmó del costat operat i es dona per conclosa la intervenció. En aquesta darrera representació es pot observar la restauració del balanç sagital i cal recordar que les estructures anatòmiques adjacents a la vèrtebra ressecada han estat preservades i no s'han lesionat. I el més important, tot l'abordatge s'ha realitzat mitjançant 2 ports de treballs, fet que converteix aquest procediment en un excel·lent exemple de cirugía mínimamente invasiva de la columna. Casi todos los pacientes son candidatos a la técnica, pero es verdad que tienen ciertas limitaciones. Pacientes que hayan tenido, que no tengan casi adherencias, que tengan una buena capacidad pulmonar, son candidatos para este tipo de abordaje. Existen contraindicaciones, pero son muy pocas. Por ejemplo, una capacidad pulmonar límite, que no tengas una suficiente capacidad pulmonar para tolerar este tipo de cirugía, porque durante la cirugía el paciente está trabajando con un solo pulmón. La veritat és que estem molt contents amb aquestes col·laboracions i crec que donen molt de marge per continuar evolucionant.